toquem. Els primers passos de Protecció Civil a Cardedeu daten de 1990, però no va ser fins l'any 2001 que van fundar la seva associació. En el marc del Dia del Voluntariat promogut per la Generalitat de Catalunya, el col·lectiu de Cardedeu ha rebut una distinció pels més de 10 anys de dedicació i trajectòria, tot i que ja en porten més de 20. Actualment el col·lectiu està format per 27 homes i 4 dones. La seva tasca és oferir recolzament als serveis professionals com els Mossos d'Esquadra o la policia local, pels qui queden a plena disposició. En un any acumulen 2.000 hores de voluntariat actuant en 200 serveis com accidents o actes de Cardedeu, que implica la mobilització de moltes persones com els correfocs de Festa Major. També participen en la redacció i implantació de plans d'emergència i la seva divulgació. Sempre es pregunta de què fas o què saps fer o què treballes, més que res, per saber si un dia un senyor fa mapes, doncs, si s'ha de fer mapes, doncs, si ja que en sap i se'n cuida, doncs, procuri fer-ho. I sempre entrarà, si un electricista, doncs, si hi ha un problema elèctric, doncs, és millor que faci ell que un que no en té ni idea. També hi ha gent que vol fer-ho com a mirall per ser bomber o policia. La nostra línia no és anar per bomber o per policia, encara que hem tingut algú que sí, que ha sigut acabat sent un que era bomber, que treballa a Barcelona, també tenim un altre que és Mossos, que al final després va ser Mosso d'Esquadra, va quedar sense feina i va aprovar les oposicions de Mosso d'Esquadra. També tenim una noia que era voluntària i després va passar a la policia local. Perfils de tota mena seguiran oferint les seves hores per actuar davant qualsevol emergència i fer més fàcils els actes de la vila.